la CX Sant Silvestre Lleida 2015. Final, Ahmed. I aplaudiments per ell, molt jove, el Nil. Enhorabona, Nil. 12 minuts 27 segons. Salvador. 12 minuts 53 segons. Enhorabona. El Jaume. Enric, benvingut. El que estem vivint avui aquí a la plaça Cervantes de Lleida. Àngela, Eduard i Albert, benvinguts. Nathan, Ramon, Daniel. I aquest noi no li veiem el dorsal, potser no. Arriba l'Adrià, el Pau i el Cristian. Joves, Aquí està el Rubén, Aleix, enhorabona. I també el Joel creuant amb el seu... Podem que la recollida de dorsals pels corredors, just darrere la panera. La Júlia, primera noia. La segona noia, la Paula. Som-hi, Paula. Sprint final, molt bé, enhorabona. Prova aconseguida. I el Jaume. Maria, som-hi. Molt bé. Més corredores, el David, la Meritxell i la Núria. Maria, Albert, Ignasi i Laia. Últim esforç, una miqueta més. Sergio, bienvenido. El Somi, Yezid, el Sergi, la Clàudia també. Un altre molt jove, Arnau. També arriba ara mateix el John, també creuant línia de meta. Un altre petit, Carlos. La Paula, molt aconseguida, 17 minuts 26 segons. El Pol, la Lucía. Aplaudiments pel Lluc i per la Carla. Bienvenida, Marc, Pere, Paula, Enric, David. Som-hi, amics. Joel, Eduard, Anna, benvinguda, Josep, la Mar i el Pedro. Tots amb dit a la Jana. I el Joan, arriba l'Anna, el Josep Maria, Zoe, Àngel, Sergi. Tots alhora ara mateix, aquí a la Rambla d'Aragó, plaça Cervantes, Sant Silvestre, som-hi amics. David, la Júlia, molt jove també, i el Jaume també, i el Nacho. Tots benvinguts, prova aconseguida, amics. Arriba la Núria. Hola, Núria. La Judit i el Joan Marc. Miquel, Taís, últim esforç. I Oriol i Maria, tots. I aquest mussol tan maco. Hola. David, som-hi. Sprint final del Sergi, de l'Ignasi, del Noel. Benvingut. Judit, Raquel. Us esperem a tots a la Sant Silvestre. Arriba l'Anna, el Jordi, Julio i el Ramon i la Maria José i l'Anna. Això fa molt goig, Jordi, moltes arribades, amics i amigues que esteu arribant, la Carme, l'Albert, l'Anna, la Natàlia, Copia, Joan David, el Martí, el Salvador, nens i nenes que s'han animat a Víctor, participar. enhorabona, Víctor. La Marta, Lorena, la Montse, la Patricia, l'Ester, Joana, Noemi i Aces, més dispenses per aquí. Arriben la Carme, la Maite, la Isabel i mira aquests, animats, aquestes bèsties. La Sara, el Juan, la Cristina, el Kevin, home, amic, que dalt, Montse, Maria, Anna, Albert, Martina, Jordi, Marta. L'Albert Camarasa, el company, i molts més amics i amigues. Ens encanta que arribeu a arribar d'haver participat en aquesta CX Sant Silvestre. Caterin, benvinguda. Eduardo. Meritxell, aquí a la plaça Cervantes de Lleida. Mira la Carla com creua la línia de meta. Jo de noies, moltíssimes noies. Mira la Imma, i la Maria, i la Maria José, i la Rosa. Mira el Xavi amb el seu fill o filla dormint al carret. I més participants que anem veient aquí a l'arribada al plaça Cervantes, la Teresa, la Ingrid, la Lídia, quan portem només 23 minuts de cursa. Rosa i Marta. I la meva cunyada, la Sílvia. Enhorabona, Sílvia. La Raquel, la Marta, la Montse. Un munt d'amics i amigues. La Núria amb el seu fill, el Jordi i la Vanessa amb els seus fills,
el Pol, el Bartolomé, l'Anna, la Montse, el Roger, l'Ander, aquest jove atleta, la Míriam, la celebrant que heu finalitzat la cursa. Enhorabona, Manel! Manel, enhorabona, prova aconseguida. Quina meravella, Jordi, quin munt de gent, quin munt de disfresses, famílies, molta família. Dels xapatolls, El Ramon i la Joana amb el seu fill també. la Laura, la Blanca, Laia, Montse, Adrià, Montse Puig, família, Enric, Somi, Eli, Somi, Núria. Alexandre, la Pilar, i un munt de més noms, més participants com la Laura, la Marta, l'Òscar, el Juanan, L'Albert, la Síria i els seus fills, la seva família. la Isabel, la Meritxell, el Pere, Josep Maria Marcel, arribant, gran cursa, arribant aquí a plaça Cervantes. Mercè, David, Somi. La Pilar i aquests amics com el Gonzalo, Víctor, Susana, Sofia, David, El Pere, la Montse i el Xavi. Sondeo, Enrique, Débora, i ja està acabant.